Què és un art? Un art és el nou podcast on parlarem de teatre, cinema, exposicions, llibres, sèries de televisió i a més tindrem una entrevista amb una actriu, un director, un pintor, una escultora, perquè recomanarem coses que ens agraden. Per què? Perquè un art el que fa és difondre cultura. Comencem! Avui tenim amb nosaltres a la Maís, escultora, pintora, gravadora, que va començar fent esmalt i va continuar en el ferro i el bronze, fent escultures d'escales, caixes, vaixells. Maís, mil gràcies per venir aquí amb nosaltres a aquest nou podcast. I com vas començar? Bueno, jo des de petita que dibuixava i feia coses, però bueno, la família la nena ha de ser farmacèutica i tal. I esclar, primer de farmàcia va ser una espècie de desastre i ja vaig entrar a l'escola d'art. I ja està, vaig començar que volia fer esmalt sobre vidre, no ho vaig fer mai a la vida, vaig fer esmalt. I llavors les dimensions em van quedar petites i vaig anar transformant el món de l'esmalt. Quan ja vaig estar seleccionada a totes les exposicions internacionals en el món de l'esmalt, vaig començar a treballar al ferro i així he anat seguint. I ara, per exemple, he començat a fer més coses de paret i sempre, la base de la meva obra és treballar a partir de les emocions i els sentiments. No, i a més ara, a part tu has exposat arreu del món, a Houston, a Irlanda, a Brasil, aquí a Catalunya, Barcelona, Girona, Tarragona, però a més a la darrera exposició ha sigut a Andorra, no? En l'ambaixada espanyola. Sí. I i a més tens ara una escultura que es diu Metròpolis en el Parc Central d'Andorra, que representa els 75 anys dels drets universals dels drets humans. Sí, em van demanar, com sempre jo he fet exposicions defensant molt el món de la dona, la immigració o els drets de les persones, doncs em van demanar aquesta exposició pel 75 aniversari. I llavors vaig fer un catàleg que vaig posar, vaig seleccionar 4 frases que defensaven els drets humans, l'exposició és tota sobre això, i l'obra Metròpolis de fora és una crítica una mica sobre el dret a l'habitatge. Llavors el nou govern d'Andorra m'ha demanat a veure si es podia quedar 4 anys més allà a la plaça d'Andorra la Vella. Doncs això és molt bona notícia, no? Sí, esclar, està molt bé, està instal·lada. Doncs mira, aquí hi ha el catàleg, que deies aquestes referències, que una de les, per exemple, del xef Joseph, que diu: la terra és la mare de totes les persones i totes les persones haurien de tenir els mateixos drets. Ostres, és que està molt bé. Aquest és un índio, de la tribu navaja, sí. I també que ens ha posat aquí una altra referència de la Harriet Tubman, no? Diu: cada gran somni comença amb un somiador. Recordeu que teniu dins vostre la força, la paciència i la passió per aspirar a assolir les estrelles i canviar el món. Està molt bé i a més ja tota l'obra realment és meravellosa. Aquest catàleg és una gran feina. Es tracten, diversos dels drets humans amb escultura i pintura. El que he fet és combinar obra antiga amb obra nova i ha quedat, jo crec que ha quedat molt maca. No, i tant. I més que res, clar, jo no faig obra maca, és que impacti, que la gent pensi, que diguin coses, que la gent pensi, que remogui ànimes. Bé, això és el que els tracta, no? Sí. I una cosa, quins són els teus nous projectes? Ara ha acabat l'exposició, quins nous projectes tens? Tinc coses que estan com mig emparaulades, però bàsicament el que estic ara centrada és en muntar la meva pròpia galeria de cara al públic. I està quedant molt xula, està funcionant molt bé i estic molt contenta. I en quant a les exposicions, no es pot dir. Clar, no. Mala sort. Doncs escolta, això de la teva galeria realment és un projecte meravellós. I on podríem veure aquesta galeria que estàs fent? La galeria està a Can Visnous, al barri del Born, que passa molta gent i a part de ser magatzem, es pot veure tota l'obra allà i està quedant molt maca. A més, tu estàs allà en el taller, no? Que tu treballes allà. Jo estic a darrere, que tinc tot el taller, i la galeria, que està tancada, però clar, em poden contactar. Que bé. Doncs un dia, Maís, la veritat és que
gràcies per estar, perquè nosaltres ha sigut aquest nou podcast que intentem, el que volem més que difondre cultura, i a més recomanarem coses. Comencem a recomanar. Art recomana sèries de televisió. Maís, quina en podries dir de sèrie? A veure, jo les sèries és que no tinc temps perquè llegeixo molt, veig cinema i les dues que he vist penso que no valia la pena recomanar, per tant ens saltem la recomanació de les sèries. D'acord, doncs Art recomana Les botes de Dios. La podem veure a Apple TV+, pels amants dels vins. És una sèrie amb 8 episodis i la podeu gaudir perquè hi ha vins, tast, es veu França, es veu Tòquio, hi ha herències, és interessant. O sigui que l'hauré de veure. Sí, de veure i de veure. Art recomana teatre. Maís, quina obra ens podries recomanar? Doncs mira, ahir per exemple vaig anar al Teatre de l'Acadèmia i l'obra Llegat em va agradar molt, està molt ben interpretada i sent molt divertida, té un transfons molt profund. Aquesta és la de l'Àngels Gunyalons, oi? Exacte, sí. Molt bé. Actua genial. Que bé. Boníssima, sí. Molt bé, doncs aquesta la tindrem per veure, perquè nosaltres el que fem és un cop la persona invitada ens ha recomanat, també l'anem a veure, i així per anar ampliant les nostres recomanacions. Doncs Art de teatre recomana La Casa Calores. És dirigida per Pere Riera amb un entranyables Jordi Buixaderes i Rosa Renom i un equip de joves meravellosos amb Emma Arquilloé, Eduard Font, Arnau Comas i Júlia Bonjoc, on parla de la tendresa, la sensibilitat del pas del temps en una casa. I crec que tothom que la vagi veure sentirà reflectida aquells estius meravellosos, aquell pas del temps, aquell quan tornes a aquella casa, els records, coses no dites, no fetes. Art recomana d'exposicions. Maís, quina exposició ens podries recomanar? Mira, jo recomanaria un museu petitó que es va obrir, es diu Mater, i està a la plaça de l'Oli, i és un edifici, crec que és del segle VIII, molt antic i refet el XII, el XVIII. Hi havia hagut abans la Galeria Serrallonga, amb homenatge als bandolers, i ara hi ha el Museu Mater, que en aquests moments just hi ha una exposició de ceràmica, però està centrat en les obres dels artistes del barri, del gòtic, Born, Rivera, i de tota la zona dels anys 90. 90-2000. I l'espai és molt maco i l'obra que hi ha ara, que és tot ceràmica de diferents artistes, hi ha el Barceló, hi ha el Llimós, hi ha l'Artigas, hi ha l'Issao, no sé, una llarga llista. Molt bé, molt bé. Doncs gràcies per la teva recomanació. I Art el que recomana és que aneu a veure Tots som grecs, que és l'exposició de ceràmica també, de Miquel Barceló, a la Pedrera. Està fins a finals de juny i no sols ha fet aquesta exposició, que és meravellosa, la ceràmica té una mobilitat, aquella ceràmica, i una força brutal, però a més a la Pedrera el que ha fet és diferents accions per combinar i establir diàlegs entre diferents disciplines artístiques i ha fet com una exposició expandida. Per exemple, en la Fundació Miró es va fer una visita dialogada a càrrec d'un historiador d'art, el Ricard Bru, i realment va ser molt interessant. I a part, també el 13 de juny, a la Pedrera, hi ha una conversa entre Miquel Barceló i el cineasta Albert Serra, que també pot ser molt eclèctic i pot ser interessant. I a part, el Miquel Barceló té un amic que és fotògraf i en el Centre Internacional de Fotografia, aquí a Barcelona, el que ha fet és de la mateixa obra, de les seves obres del Tots som grecs,
A més es reflexa l'amistat del Toni Catany, el fotògraf, que és amic de Miquel Barceló, i és una exposició entranyable i realment que crec que val molt la pena per acabar d'arrodonir tota aquesta fantàstica exposició. UNAR recomana una pel·lícula. Maís, quina pel·lícula ens recomanaries? Bueno, jo ara ja he vist moltes molt bones darrerament, però jo recomanaria una que m'ha marcat tota la meva vida, que és El cielo sobre Berlín. I tant. De l'autor Himmel. I, bueno, sempre vaig acompanyada. M'ajuda a sentir-me acompanyada a la vida. Doncs molt bé, aquesta l'haurem perquè aquesta és una pel·lícula dels anys... Del 87. Sí, ja dic fa 1987, o sigui, el segle passat. I doncs al UNAR nosaltres recomanem Chines. Chines és una pel·lícula d'Arantxa Echevarría que ara ja es pot veure a Netflix, on parla de les històries de dues famílies que una és xina i l'altra té una nena adoptada a Xina. I llavors doncs parla dels prejudicis, de les etiquetes, però les protagonistes, les nenes, tenen una delicadesa, una frescura. L'Arantxa Echevarría ha fet una cosa tan ben trobada de com nosaltres, aquella manera que tenim quan anem al basar, que no diem basar sinó anem al xino, i tots aquells prejudicis i etiquetes que posem o aquells conceptes mal entesos que tenim, i l'ha arrodonit i realment està molt i molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. Recomana el llibre de Maís. Quin llibre ens recomanes? Bueno, jo recomanaria El mundo deslumbrante de la Siri Husband, que, bueno, a part que està molt escrit, està novel·lat, però té molt a veure amb el món artístic de New York, i aquesta capacitat que tenen molts homes de xupar doncs, de l'art de les dones, però està superben novel·lat. Bueno, m'ha semblat molt interessant. Molt bé, doncs gràcies per la teva recomanació. I UNAR recomana del llibre Els dies robats, de Blanca Busquets, de l'editorial Proa, on parla de l'aïllament, la incertesa, la convivència i les ferides del passat que sempre tornen si no estan ben resoltes. Realment és un llibre que està molt i molt bé, i aquest és el que aquest podcast us recomanem. Doncs, Maís, moltes gràcies per les teves recomanacions, per explicar-nos el teu projecte de galeria i els nous projectes aquests que encara no es poden parlar, perquè si es diu llavors no es fan. I just hem coincidit com molt, no? Bueno, és que esclar, tu has proposat una exposició de ceràmica i jo just una altra que també hi ha al Barceló, no? I és com, bueno, que és interessant que al mateix temps s'estan fent coses alternatives a diferents galeries, no? Sobre temes, amb lectures diferents, són lectures diferents a cada lloc. No, i tant. Doncs... I em llegiré el llibre que has recomanat. No, de la Blanca Busquets. I sobretot la sèrie. Ja, la sèrie. Perquè, esclar, el de les sèries ho porto una mica fluix. No, però és que és veritat, les sèries t'omplen molt de temps i llavors, doncs, si sempre o estàs creant, o estàs llegint, o estàs muntant, bueno, tens poc temps, el dia té 24 hores i... Ara ens trobem, jo què sé, els museus oberts, la setmana de poesia, la dansa, el teatre, o sigui... Jo vull llegir, veure exposicions, dius, és que no et dona per tot, és impossible. Has de fer una selecció, per exemple, aquesta, em sap molt greu, però la setmana de poesia és que no he pogut anar enlloc. I mira que fan coses molt interessants en aquesta setmana. Va haver-hi, quan es va fer poesia dins dels museus també, realment hi ha moltes activitats. A l'Ateneu està ple d'accions, de poesia, moltes xerrades amb poetes.
realment fa una feina molt interessant, però també és el que dius, que hi ha tants esdeveniments culturals a Barcelona que per això nosaltres el que fem és recomanar petites cosetes. Em sembla una superidea. Doncs bé, gràcies, us esperem els propers divendres i esperem que us hagi agradat el nou podcast de UNAT. Bunny creeps out and caresses his nose.